Avui, a 3 de maig de 1682, s'has congregat lo Consell en so de campana al lloc acostumat. I dit dia, resol lo Consell que los administradors del Roser i los obrers hagen de tenir música lo dia de Sant Pere i del Roser. Avui li agradarà, sí. Veurà aquesta muntanya, que hi ha gent per tot aquí. I no és cap cosa estranya. Em veurà per tot arreu, com pelen les botifarres, coent costelles de Déu. I trepitjant les guitarres. Les dones van al davant. S'asseuen en un terròs. Les gallines van plomant. I les fan amb un arròs, mal cuit amb quatre vergues, que repleguen per fer foc de la vinya en botergues, que ni s'encenen tampoc, la bota alcen fins al cim, perquè això no pot faltar, i sent el vi de raïm, amb més gust la fan rajar. Per això la gent com ovelles pugen de tot el rebador, de Begues, Ribes, Canyelles, de la Mata i Puigmoltó, hasta de Vilafranca. Després, un xic més tard, ja començà a pujar gent. Ve el senyor rector convidat, amb tot l'Ajuntament. Acompanyat com s'espera, i la música sonant, tot Ribes els va al darrere, del més xic al més gran. Quan són aquí, miris. La música para, jo també. Corro i encenc els ciris que m'ha enviat l'obrer. Trec tot lo de l'armari perquè és festa major i com no hi ha vicari, diu la missa el senyor rector. Ningú té devoció, això no. Els goig mai volen cantar, més ho fem l'escolà i jo. Van sortint els músics i es col·locaran dalt del pedrís de la casa. Surt gent de tots els cantons, col·locant-se per ballar. Surt Pau amb una coca i la dona al xiquet, i aquest la canta. Quan li direm a la recueca? 20 quartos? A la una? A les dues? Que no cantes. 24. 24 quartos? A la recueca. 24. A la una? Són uns pocs quartos. A les dues? A la terça. En ser tard tothom desfila, els del poble i forasters, i aquí ni els de la vila, com si no n'hi hagués hagut res. Més tota la nit al poble encara fan gran sarau, en una casa noble i una sala que cau. A l'amanecer del dia 29 d'este mes, un repique general de campanas, acompañado de una salva de morteretes, anunciará a los habitantes de este pueblo que es llegado ya el día de su glorioso patrón, San Pedro. Danzas de varias clases irán recorriendo la población. A las 9 de la mañana se reunirán dichas danzas en la casa consistorial para acompañar al magnífico ayuntamiento y demás autoridades a la iglesia parroquial para asistir al solemne oficio. Por la tarde, y según la costumbre, se bailarán en la plaza las tradicionales danzas y se subastarán cocas. A las 9:30 de la noche se disparará un hermoso y vistosísimo árbol de fuegos artificiales. A las 10 empezará el baile que tendrá lugar en el entoldado. El día 30, las expresadas danzas recorrerán la población. A mediodía, un repique general de campanas anunciará a los habitantes de este pueblo que ha llegado la víspera de la fiesta. Por la tarde, varias mojigangas recorrerán las calles de la población. Día 25, festividad del santo. Al despertar el alba, un repique general de campanas acompañado de salva de morteretes, recorriendo de nuevo las mojigangas, las calles del pueblo, hasta la hora del oficio. A las 9:30 se reunirá el magnífico ayuntamiento, autoridades judiciales y cura párroco en las casas consistoriales, de donde saldrán para dirigirse a la ermita, celebrándose a su llegada
un solemne oficio en el que ocupará la cátedra del Espíritu Santo un renombrado orador sagrado. Por la tarde, en la ermita, se celebrarán las tradicionales cocas y danzas. Noche a las 10, la acostumbrada serenata a la autoridad municipal dará comienzo al baile. Día 26, varios juegos de cucaña y bailes. Recorrerán las calles bailes callejeros de palitroques o bastons y gitanas. Por fin, la multitud de mojigangas que han discurrido estos días por las calles con sus abigarrados trajes y continuas y estruendosas detonaciones y los bélicos sones de cornetas del ball de voluntaris y los plañideros gritos de la dulzaina del ball de bastons y los alegres trinos del caramillo, del Jacinta y Leonor han dado a la fiesta mayor de este año un carácter típico y por ende popular. Sortiran tot seguit els nanos, balls de bastons i altres danses tradicionals catalanes per a divertiment i esbarjo de bailets, donzelles, fadrins i gent granada. Sense cap incident que lamentar, a la tarda de la vigília, els balls de bastons i dels diables seguiran la ruta acostumada pels caserius i les masies, començant l'animació pròpia del pròleg de la festa. A les 3 en punt sortiran els balls de bastons, diables i el drac, que recorreran els caserius i masies de l'entorn. El drac ha sigut adquirit pel senyor alcalde, senyor Josep Puig, havent-lo cedit a l'Ajuntament per les festes populars. Seguidament, el drac de Vilafranca, els gegants i la mulassa de Vilanova, la moixiganga de Sitges, el ball de diables de l'Arbós, de les gitanes de Vilafranca, de bastons de Gelida, Llorenç, Sant Pere de Ribes, Sitges, Sant Pere de Riudevilles i Masquefa, i els castellers del Vendrell, amb l'orquestra Els Escolans de Sant Sadurní, recorreran els carrers del poble espanyol. La nostra festa major d'hivern enguany no ha tingut altre atractiu que el tipisme de sempre. El dia 24 a la tarda, el ball de bastons amb drac i cabassuts animaren els nostres carrers. El dia 25 al matí, tota l'alegria de la festa era entorn de l'ermita de Sant Pau, on es celebrava el solemne ofici. L'anada i tornada de l'ermita és el que té de més tradicional la festa. Els bastoners del popular ball de bastons, amb els seus vestits alegres i el so de les gralles que acompanyava la comitiva, cada any tenen més encís dintre la fredor del mes de gener. A la tarda, l'audició de sardanes a la plaça de l'ermita completà la festa de Sant Pau. Els balls de la nit i les sardanes dels migdies, si fan festa major, acompanyen solament la festa amb la boniquesa del dia a l'ermita de les afores del poble. Tampoc hi manquen concerts i sessions de cinema, com en els programes de tots els anys. El dia 26 a la tarda tingué lloc un interessant partit de futbol entre dos equips locals, en el qual es disputava una copa que donava l'Ajuntament.